refrenat l'entrenació avui cap vespre en el Masters 1000 de Madrid. Es Manacorí comença la defensa del títol contra aquest home, el nord-americà Steve Johnson, número 54 de l'ATP i el qual mai s'ha enfrontat. Després de les decepcions a Monte Carlo i sobretot a Barcelona, Nadal vol recuperar el seu millor nivell a Madrid, on tindrà tot el suport del públic local.